Hola, ¿qué tal? Em dic Eloi. Al final faràs el vídeo? Al final faràs el vídeo? Què passa? Per què no puc fer el vídeo? A veure, el meu nom... No, és que no veus que lo millor aquest programa és un reality show d'aquells... Bueno, a veure, un reality show d'aquells. Si no ho sabem, encara no hem començat. Què vols dir amb un reality show d'aquells que comencen a agafar els concursants, eh? I, bueno, i humiliar-los, i... Bueno, però... bueno, almenys que em vegi que em vegi qui vols que et vegi? L'Àngel Jats, eh? Aquest tio ho sap, no?, de tot això. Almenys que em vegi i faci una valoració. Ah, a mi és molt simpàtica la tele, però és el programa. I és un cabrón! Por favor, por favor. Tu penses que dient aquestes coses jo em pot escollir aquest home? Vinga, va. Si us plau, mira, se m'està acabant el temps. Porto un minut i 16 i se m'ha oblidat el que tenia que dir. Ja estic nerviós i l'últim que volia és posar-me nerviós. Un puto càstig. No t'ho cansat d'això, eh? No és tan amateur, no? Sí que sóc amateur, perquè no em dedico a això, tio. I ja està, mira, s'ha acabat. Ja se m'ha acabat el temps. No, o sigui, potser em puc guanyar la vida gràcies a aquest vídeo i... Gràcies a aquest vídeo meu t'enfonsa més a la teva, amb les teves aspiracions. Mira, se m'acaba el temps, mira. Queden només 8 segons, mira, he d'apagar el vídeo perquè és que se me'n va l'olla ja.